aquamaníacs! Avui he vingut a parlar-vos d'un animal molt curiós. Som-hi! Veieu aquest animal? És un camaleó i heu d'obrir molt els ulls perquè a vegades és molt difícil de veure. El camaleó és un rèptil i té la capacitat de canviar de color en funció del seu entorn, però també ho fa per comunicar-se i per mostrar el seu estat d'ànim. Té una llengua molt llarga, que a vegades pot arribar a mesurar més que el propi camaleó, i l'utilitza per a caçar les seves preses. Una altra característica molt curiosa és que té uns ulls molt especials. Cadascun es mou de manera independent i pot veure gairebé tot el que l'envolta. Són fascinants els camaleons, oi? Doncs com molts altres animals estan amenaçats, ja que el seu hàbitat pateix una regressió. I per això us donaré un consell. Si algun dia aneu al bosc i feu foc, tingueu molta cura, ja que sovint els incendis s'originen per petits descuits. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, aquamaníacs!